aquest any va sobre les malalties infeccioses. Les malalties infeccioses. Doncs crec que va sobre algun tipus de malaltia infecciosa. De les infeccions, no? Sí, aquest any va de les malalties infeccioses. Crec que és algo que es pot contagiar. Crec que són aquestes malalties que es poden contagiar entre la gent. Crec que alguna una malaltia que se contagia. Són aquelles malalties que d'alguna forma es poden transmetre. Sí, és una malaltia que es contagia. Home, sí, perquè si no es podria contagiar. Tota malaltia, per poc que es pugui, doncs evidentment s'ha de poder trobar o la cura o, si més no, la manera d'aturar-la. Jo crec que sí, perquè si tu tens i vas a un lloc i no t'ho cures, doncs ho pots contagiar a les altres persones. Doncs sí, qualsevol malaltia, per, encara que no sigui greu, i més si és greu, doncs seria important trobar una cura, no? Sí, crec que és molt important. Sí, que són un problema i a més, cada vegada sents parlar d'algun cas d'aquest tipus. Sí, perquè si una persona agafa l'enfermetat, doncs i va a llocs on hi hagi encara més persones, pot fer que l'enfermetat es vagi escampant. Sí, cada any, sigui amb més mesura o menys, a l'escola on sigui, sempre s'ha intentat portar una part de diners. Sí, sí, cada any la família fem una modesta donació en la mesura que podem. No ho sé, no ho he parlat amb els meus pares. Sí, els meus pares cada any donen diners. Sí, els meus pares cada any donen diners. Sí, segurament compraria el CD.